Venim a parlar-vos d'un mural, d'un que mai heu vist. És un mural que conté els secrets de les nostres arrels. Allí està dibuixada la nostra herència i el nostre futur. Ese mural està en un carrer. En un carrer festiu i resistent. I que és tan gran i tan antic com el nostre llegat. Eixe mural és com la nostra pell. Està solcat d'experiències i vida. I parla, i també canta, tot i que no té veu. És un mural genuí, únic en el món. Amb una veta que el fa autèntic. Potser ja heu endevinat que aquest mural no està pintat sobre pedres. Amigues i estimats, este mural neix de la música. És un mural sonor que està fet de nosaltres. De les valencianes. I dels valencians. De tots aquells que compartim un secret. Que som un riu de goles. I que si cantem mai morirem. Tenim un mural sonor que mostrar al món. Ajuda'ns a fer-ho possible. Vinga, afanyeu-vos i participeu.